per a un Nadal més proper que mai a Tarragona, viu la festa als carrers, retroba't amb família i amics i, sobretot, gaudeix de les nostres tradicions. Són dies per somiar i passar-ho bé. Vols saber què fer aquest Nadal? Consulta totes les activitats a nadal.tarragona.cat o a l'app TGN Agenda. L'Ajuntament de Tarragona et desitja unes bones festes. Santas festas, pum, pum, pum. Deus doni santas festas, pum, pum.